La substitució lingüística és un dels processos terminals en la desaparició d'una llengua. Òbviament es dona quan sistemàticament els parlants d'una llengua abandonen aquesta llengua per parlar la llengua opressora. És a dir, la llengua que, en un suposat bilingüisme, s'acaba menjant la llengua minoritzada. Però sento que la substitució lingüística no només es dona quan abandonem la llengua, perquè moltes persones catalanoparlants decidim conscientment mantenir el català. Jo detecto que comencem a tenir aquesta substitució lingüística en el moment de parlar la pròpia llengua. O sigui, segurament per la ingerència del castellà en tots els àmbits de la meva vida, digital, comercial, cultural, en les ofertes d'oci, en el meu entorn, mica en mica anem perdent vocabulari. I en comptes de fer servir estructures o fórmules genuïnes de la nostra pròpia llengua, acabem parlant un català plenament castellanitzat, que repeteix les pròpies estructures del castellà o directament inserint expressions en castellà dins de la nostra parla quotidiana en català perquè no trobem ràpidament aquell vocabulari en la nostra pròpia llengua.